que marxa el borrego, després de 15 anys tornen a ser aquí els pastorets de Palau. I és per una bona causa. És per la lluita contra el càncer infantil. O sigui que us esperem aquí el 22 i el 29 de desembre. Gràcies. Ja vigiles, Carquinyoli! Que si vigilo! Sí, prou! Les dues representacions seran el 22 i el 29 de desembre a partir de 5:45 de la tarda al pavelló poliesportiu. Les entrades les podreu comprar a partir del dia 10 de desembre al Palau d'Anglesola, a Cal Alsina, Cal Colau, Sabril, Bar Poli i la penya barcelonista els dies de partit, i a Mollerussa, Pastisseria Patet i Núria Girabet. Preu 6 euros i fins als 5 anys 1 euro. A l'acabar, berenar per tots. Les entrades són limitades i fins a exaurir-se. No us quedeu sense la vostra entrada. Ah, i els cants i la música tot en directe. T'ho perdràs? Per un bon motiu, lluitem contra el càncer infantil. Tots junts és possible.